Benvinguts i benvingudes a Pim Pam Llum. Ja sabeu, el Night Show d'IV3 que feim en un pim-pam. Ja sé que molts ja ho heu sentit i vist pels carrers. Sí, ja són aquí. Fa molta por. Els llums de Nadal? Els arbres de Nadal que més que un arbre pareixen un coet de Elon Musk? No. Els sopars d'empresa. No són com un sopar normal. És com el comiat de solteres capitalisme. Tu estàs tranquil·lament en un restaurant amb la teva parella i de cop entra un grup de gent que pareixen els orcs del Senyor dels Anells, però vestits en texans i xiqueta, arreglau per informal. I comencen a liar-la, però grossa. Estan xerrant d'unes 50 persones que criden molt i que els hi costa molt decidir què volen de primer plat, però no els hi costa gent decidir beure's. I demem, du vi blanc, du vi negre, du cerveses i xupito, no? I tots, oe, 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 oe. I tu a la taula del costat pensant, jo és que som autònoma, saps? I el sopar d'empresa són jo tota sola. El meu home s'apaga lo seu. I hi ha dos moments crucials en tot sopar d'empresa. El moviment de llocs post-sopar i el moment de on anem ara. El primer, el moviment de llocs és un clàssic. Ja està tothom, ja va un poc piripic, han menjat poc i han begut més, i no se sap molt bé per què, però tots comencen a canviar de cadira. Anant provant on ens sentim més còmodes, on ens fan més cas, i quan no ens agrada cap conversa, acabant com Àngel Aguiló, tot sol i mal sofrit. Després ve el moment de on anem ara, tios, on anem ara? Des de Pim Pam Llum volem donar un consell. Els karaokes els carrega el dimoni. Jo he vist gent d'empreses que entren dins el karaoke, senten Miquel Montoro de fa 10 anys, aquell ninet, i surten a senten Tomeu Penya. Per cert, us he de dir que avui el nostre sopar d'empresa el farem aquí, amb vosaltres, perquè jo m'ho vull anar a dormir prest. Així que va, vinga, entreu tots, que soparem. A veure quina guarda. Mireu quina guarda, bon nau d'aquesta suerte, ja desfressats i tot. Que no vos faré guapo, això? Ja hi són tot, tenim na Marimar i el seu periodisme en majúscules. Periodisme! Ai, na Aguiló i la seva mala llet oficial, per això és una estàtua d'aquestes entrades de restaurants. En Paricio i el seu bar, mira, ja fotut aquí. En Montoro i els seus vídeos, que ja mos explicarà com va la cosa. I avui tenim una convidada que està molt bé. És la tia més cool de les Illes Balears, na Maika Makovsky. No sé si li heu fet puesto perquè vengui per aquí. No s'ha atrevit. Avui feim el sopar d'empresa en un pim-pam. Mengeu ràpid, Mengeu ràpid perquè és que sou goranots, Na Marimar i jo hem de servir notícies. No mengis ara, Marimar, ni beguis. Vinga, anem.